En el nostre segle d'or hi ha moltes figures literàries. N'hi ha de famoses o de desconegudes, amb moltes obres o amb molt poca producció, de bona posició o abandonats per la deessa Fortuna. En definitiva, en tenim de tots els colors. Però, si volem fer un retrat robot, una imatge estàndard que puga resumir les característiques dels escriptors del nostre gran segle, trobem una figura que podem dir que és l'escriptor prototípic de la nostra edat daurada. Els seus contemporanis deien que saber llegir és un gran bé sols per llegir les obres de Corella. El seu nom complet, Joan Roís de Corella. Descendent de família navarresa assentada des de ben antic en les terres del Regne de València, el nostre escriptor naix a la ciutat de Gandia l'any 1435. Cap als anys 40 del segle XV, Roís de Corella es trasllada a la ciutat de València. La seva condició de cavaller el porta a aproximar-se a la vida religiosa en la qual s'introdueix fins a rebre les ordenacions menors, encara que no arribarà mai a la plena ordenació com a sacerdot. De la seva vida privada sabem que mantenia convivència conjugal amb una dona anomenada Isabel Martínez, que a més, li va donar dos fills, Joan i Estefania. La seva extensa i variada obra comença a produir-se en 1458. La ciutat de València és la porta d'entrada per a tots els corrents de modernitat que arriben des d'Itàlia. L'impacte de les noves idees fa que a les nostres terres el Renaixement i l'humanisme arrelen quasi un segle abans que a la resta de regnes hispànics. Roís és un dels més clars exponents de la figura de l'escriptor que obre la literatura local als influxos de l'humanisme que arriben d'Itàlia. Roís de Corella és un dels animadors de les famoses tertúlies literàries de la València del segle XV. L'alta societat sol fer a casa d'en Berenguer Mercader, el batlle de l'època, allò que se solia anomenar el Parlament. En aquelles reunions, cada participant exposava una faula d'algun escriptor de l'antiguitat. La resta d'espectadors escoltaven embadalits aquelles narracions. Roís va recollir l'esperit d'aquelles sessions i en reflectir l'ambient en la seva obra Parlament en casa de Berenguer Mercader. El fet de freqüentar aquells cercles literaris fa que Roís es convertesca en un escriptor amb nom dins de l'alta societat valenciana. A petició de nobles dames, redactarà diverses vides de sants i molts poemes de temàtica mariana. De la producció religiosa de Roís es pot dir que, encara que molt devota, és poc original i que els seus escrits no tenen la talla que es pot esperar d'un autor que va arribar a ser mestre en teologia. Sí que és de gran nivell la seva producció amb contingut mitològic. L'autor intenta desenvolupar temes propis de l'antiguitat clàssica. Moltes composicions poètiques narren amors i històries de gelosia i de venjança entre herois, semideus i déus pagans amb una elegància formal i una bellesa desconegudes fins aleshores. Però la seva gran obra serà una novel·la curta anomenada La tragèdia de Caldesa, composta a partir d'un dolorós episodi autobiogràfic, com és el desamor d'una dama. A Roís li agrada escriure sobre l'amor, però sobre amors desgraciats, difícils i tortuosos. Amb la freda aigua, assajar a apartar de la seva afable cara la color i calor que la no sangonosa, més plaent i delitosa batalla de Venus presa havia. I acostant-se al càrcer de la mia trista presó o cambra, obrint la porta, fengí alegria de la mia vista, tanta com havia mostrat vera dolor de la sua partida, al que en extrem amava. Fíxense, la dona, sufocada i ruboritzada encara, abandona la casa de l'amant per tornar al costat del seu espòs. I el mal és que el seu marit ho sap perfectament. És un fragment de l'obra La tragèdia de Caldesa,
i mostra les trampes de l'amor i del desamor que Roís va patir i que ben bé va deixar reflectides en la seva obra. Les obres de Roís de Corella plantegen moltes originalitats importades del naixent humanisme italià. Una d'elles és que aplica a la seva prosa tècniques d'expressió característiques de la poesia lírica i les narracions curtes en prosa s'intercalen xicotets fragments en vers. D'eixa manera barreja estils diferents. Encara que la poesia de Roís no té la transcendència de la contundent obra d'Ausiàs, sí que podem dir que ell és el poeta més modern de la nostra literatura medieval. Però fem una nova parada en l'obra de Roís i escoltem com sona la seva poesia quan diu: clarament veig que en la mundana orla Déu no ha fet persona tan culpable. Jo us he comès abominable culpa, tal que en l'infern no trob pena conforme. És-me la mort més dolça que no sucre. Si fer-se pot, en vostres braços muira. Molt romàntic, però molt trist. Així, Roís de Corella resumeix les característiques dels grans escriptors de l'època. És noble com Ausiàs o Martorell. Coneix les novetats literàries que arriben d'Itàlia com Jordi de Sant Jordi. La seva poesia és queixosa d'amors no correspostos com la de Jaume Roig. La seva prosa, per fi, és rotunda com la del Tirant i de vegades reflexiva com la de Sor Isabel de Villena. És, doncs, l'exemple que compendia tot el millor dels nostres literats del segle d'or. Podem dir que el segle d'or de la nostra literatura comença en 1383 amb la publicació d'una obra que Francesc d'Eiximenis dedica a tots els jurats de la ciutat de València. És el regiment de la cosa pública. Però també sabem quan s'acaba. És en 1497, any en què es publica l'obra de Sor Isabel de Villena, el Vita Christi. És l'any que precisament mor el nostre protagonista. Amb la desaparició de Roís de Corella es posa punt final a un període esplendorós de la nostra literatura. Però alguna cosa més s'acaba. Des d'aleshores, les lletres valencianes prendran nous camins amb resultats diversos. Però això és una altra història.